La transició energètica, el canvi que decideix el nostre futur. Però alerta, si algú en diu que només hi ha una única solució, està jugant amb el destí del planeta. La realitat és molt més fosca. Aquest és un sistema complex, amb milers de factors interconnectats. Emissions, tecnologia, política, economia... Tot el que fem impacta en altres llocs, en altres vides. Creus que una sola acció ho resoldrà tot? És una il·lusió perillosa. Les solucions màgiques per a la transició energètica no existeixen. Cada lloc, cada país, cada persona necessitarà respostes pròpies. Creure que una tecnologia o un canvi aïllat ho arreglarà tot ens deixa en un punt perillós. El futur depèn de tu, però no n'hi ha prou amb seguir el corrent. Necessitem una ciutadania que no es deixi influir, que s'informi, que exigeixi solucions reals i sostenibles, no promeses buides. No t'equivoquis, el món no canvia amb promeses fàcils. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.